I ara, em podries donar la mà? Sí, clar. Esa sincronización. És veritat. Tens un esperit tan fort com m'havien informat. Ens veurem d'ací poc. Qui són eixos? Són Goku? No ho sé. Però ara estic segur que no serà tan fàcil guanyar el campionat com pensava. N'he detectat molta força en la seva mà. No sé què dir-te. En este món hi ha gent per a tot, sabeu? Igual són només una parella de pallassos amb ganes de fer-se els valents. Acaben d'aparèixer dos homes misteriosos. Qui poden ser? Molt pront ho sabrem, benvolguts espectadors, quan comença el tan esperat torneig de les arts marcials. Aquí os va a quedar, tenéis ya ganado, pero prepareu-vos perquè la història continua avui.